Ei, què passa, xavals? Tot bé? Tot correcte? I jo que me n'alegre. Estava jo així, mirant per internet i de repent veig Club de fans de Lope de Vega. Esteu tots així pensant el mateix que jo, no? Que tinc set i me'n vaig a veure. No. Però com pot tindre aquest home club de fans si el meu gat té més art i es passa tot el dia dormint? Vaig a parlar-vos un poc d'ell. No, del meu gat no. Sé que en teniu de ganes. Vaig a parlar-vos de Lope. Mentre altres autors unien el teatre culte i el teatre popular, Lope havia de ser diferent. Ell tenia la necessitat de destacar. Es veu que en casa no el volien, normal, i tenia que cridar l'atenció. Ell tenia aquesta necessitat. Ell s'acostava a les exigències del públic dels corrals. Però, i la gent culta, que es donen pel... Doncs jo no ho veig clar, no estic d'acord. Donava més importància a l'acció que a la caracterització dels personatges. Però a veure, anem a veure, perquè jo en això no puc... D'acord, estàs dient-me que jo sabia que el del cinquè s'havia agitat en la del quart, però que no sabia si la del quart era una fresca o el del cinquè era una bola de cebo? Vinga, va! Imitava. Per favor, la paraula. Imitava la figura del pillet mitjançant la figura del graciós. Sí, clar. Imitava. Sí, damunt no tenia idees pròpies, i és que era un copió. Però, vamos, aquest home, com es va poder fer tan famós? A més, va decidir fer un merder i va mesclar elements tràgics i elements còmics. Però, per favor, este home, què li passava pel cap? Jo no sé si és que el pobre home estava mal o és que li donava... Ja s'imagineu a què li donava. A més de drogadicte, venia les seues obres a companyies ambulants. O siga, copió i damunt farsant i mentider, perquè els pobres actors de les companyies ambulants estaven enganyats com a caragols per el Lope este, però este home, de veritat. Jo pense que el barroc va ser una època molt difícil perquè si el Lope este va triomfar, no vull saber com eren la resta que no van arribar a res. Lopers i Loperes de tot el món. Vos parla així la presidenta del club de fans de Lope de Vega. I avui anem a parlar d'un temeta que és que ja m'està tocant la moral. És que jo així no puc, és que no ho puc acceptar. Jo, perdone, però jo he rebentat, no puc. I anem a parlar de la recent crítica que ha fet el mentider este d'Auronplay, vale? Al nostre volgut Lope de Vega. Veritat que sí, Lope? Veritat? És que no ho pots acceptar, a que no? Pues jo tampoc, i és que no pot ser això, Bueno, en aquest vídeo vos contaré tot el que necessiteu saber sobre Lope de Vega per a que no cregueu al mentider este. És que l'Auronplay el que li passa és que està celós del meu marit, de l'èxit del meu marit, perquè clar, ell pues, no té èxit i tu sí. És que eres molt bonic. Bueno, al que anem, centrem-nos, perquè... A veure, per favor, qui és el màxim representant de la comèdia espanyola, Qui? Dilo, perquè és que no, tu no, Auronplay, tu no eres el màxim representant de la comèdia espanyola, és Lope de Vega, i tot aquest èxit es deu a que li donava més importància a l'acció que a la caracterització. Clar que sí, amb dos collons, no com tu, que eres un cagueta, és un carxofa. És que, mare meua, jo no puc, de veritat. I tot això que diu Auronplay que és un copió, pues no. El que passa és que Lope tenia uns mètodes de creació que es basaven en el parafraseig. I els seus temes eren de l'amor i l'honor. I parlava amb molta passió, no com altres, vale? Que així molt parlar però poc fer, Que jo et vigilé. Després volia apropar el teatre pues, a tot el món, per això venia les seues obres a les companyies ambulants. I, per favor, era tan atractiu, que totes les dones estaven darrere d'ell, vale? Era tot un cavaller. I si troba la dona d'aquest, li partiré la cara, Que és que tu a soles eres meu, vale? A soles eres meu. I per finalitzar, una xicoteta moralitat per així concluir tot això. Un psicòleg em va preguntar: com es pot ser fan de Lope de Vega en ple segle XXI?
vale? I jo li vaig respondre, com no ser-ho? Ciao.